Thank you.
Sí, nosaltres ens agrada molt sortir els caps de setmana, que encara treballo jo, ella no, per sort, i els caps de setmana mirem sempre algunes caminades d'aquestes de... que fan populars. I a través de la Federació d'Excursionistes de Catalunya i tal, doncs tenim el calendari de totes les excursions que fan i sempre que podem ens hi apuntem. Bueno, si podem, sí. Jo m'agrada sortir, però clar, a vegades qüestions familiars, del temps... Perquè, clar, som de Terrassa, no som d'aquí al Berguedà i això. Doncs, esclar, mirem si pot ser a prop de casa, però, bueno, si però convé... Però si no, si convé, cada diumenge la sortida és... Clar, és que no falti. Molt maca, molt distreta, amb un temps espectacular, ara comença a fer calor, però molt content de fer-la. I ara estem esperant a la família, als amics, que estan venint a peu més tranquil·lament, disfrutant del paisatge, o sigui que res, molt bé tot. Bueno, jo com he fet una mica de córrer, doncs he estat quasi una hora 45, a fer la curta. Fer la curta una hora 45, sí, sí. Sí, podria fer la llarga, però ja no estic per fer gaire llarga, jo. Ja tot curt, ara, jo. En truques i de més, els hi farem una entrevista a veure com els hi ha anat la cursa. Quina valoració en feu d'aquesta cursa tan fantàstica de Sant Julià? Què? M'estàs gravant? Un 10. Un 10. Molt maca, molt maca. Companyeres, molt, ben, molt bona organització. Molt bé, me l'has tret. Molt maca, molt maca. Companyerisme, molt Marta, bé. Marta, repetireu? Repetireu? L'any que ve, sens dubte. I pot ser que fem la llarga perquè ens hem animat molt. Ah, mira, dintre de tot bastant bé, perquè érem, la majoria de recorregut era l'ombra i que, tot i que fa molt de calor, la gent no s'ha pas queixat massa de calor. I a l'arribada veig que bueno, estava força bé, va estar bastant bé. Que jo sàpigui, no, no hi ha hagut cap accident ni cap incident remarcable. Bueno, n'hi havia dues, la llarga 16 quilòmetres i la curta 11. Crec, em sembla que 107. Sense, bueno, corredors, caminadors. Algun potser sí que corria, però la majoria caminaven.